Díselo ahí. Al mínim un minut abans ha fotut. Bé, avui el partit ha estat marcat per la pluja. Crec que ni nosaltres ni ells hem pogut fer el futbol que sabem fer, perquè cada vegada el camp estava més impracticable i això fa que passis a jugar d'una altra manera, tens més errors, has d'estar pendents d'unes altres coses i el partit ha anat així. De primera part s'ha pogut jugar una miqueta, però a la segona ja has de fer un altre futbol. Ells ho han entès, nosaltres també, i el que més sort potser, o el que més ha insistit de cara a porteria, a la segona part hem sigut nosaltres, hem tingut el premi de poder remuntar el partit i emportar-nos els 3 punts. Sí, guanyar sempre toca, sempre va bé, però jo crec que avui ens mereixíem potser aquests 3 punts perquè hem tingut 2 oportunitats de poder plantar-nos a dalt empatats amb l'Arbós o inclús davant, per resultats que han fet els altres equips i no ho hem pogut fer perquè trobem que aquesta lliga està una miqueta boja i avui teníem una altra oportunitat i avui sí que l'hem pogut aprofitar, aleshores anímicament també ens va molt bé, hem passat un petit baixón, tot i el baixón no hem perdut, que també és important, hem continuat sumant i aquesta victòria ens va molt bé per continuar la ratxa que portem. És un tòpic, però quan canvies d'entrenador els jugadors normalment estan més enxufats perquè veuen una oportunitat de guanyar-se el lloc. Montblanc avui ha apretat molt, ha jugat molt bé, té molta qualitat i ha sabut fer les coses que havien de fer, ha tingut ocasions i se'ns han ficat per davant. Aleshores, és un partit que està molt merescut perquè no és un rival fluix ni molt menys. Aleshores, molt merescuda i que vinguin més.